I així a Vista Vella han hagut de treballar des de bon matí per a poder transitar per uns carrers coberts per 15 centímetres de neu. Ni la Llevaneus Municipal ni la Brigada amb pales han pogut parar. Tampoc els veïns, que amb pobars de sal han tractat d'evitar la formació de les primeres plaques de gel, que en estos carrers amb tanta pendent són tot un perill per a la gent major. També s'ha tallat de manera intermitent la carretera d'accés al poble. De fet, esta nit ha deixat atrapats els sanitaris, que han requerit de l'ajuda de la Llevaneus dels Bombers per arribar al municipi. Este paisatge emblanquinat és la part positiva que té, és que demà omplirà les cases rurals, però ha complicat i molt la jornada en diferents punts de la província de Castelló. Nosaltres ens trobem a la localitat del Toro, a l'Alt Palància, just en el límit amb la província de Terol. La neu que ha caigut la passada nit és la que veuen així darrere, és una de les poques restes que queden després de que hagi estat tot el matí ploent. A més, així la cota de neu ha sigut més alta que en altres comarques, i en poblacions com el Toro, Barraques o Pina, totes per damunt de 1.000 metres, s'ha alterat la neu i la pluja. Però la neu no ha quallat, excepte en llocs com este, a la Serra del Toro, que es troba a 1.600 metres. El temporal marítim està sent molt important a tot el Golf de València des de dilluns. Les ratxes de vent de gregal han superat els 60 km per hora al litoral i els 80 km per hora mar endins. Això ha provocat ones d'entre 3 i 4 metres. De fet, la boia de València ha registrat una ona màxima de 4,2 metres. Però la borrasca no només ens ha deixat forts vents i temporal marítim, sinó que així a la Safor també ens ha deixat pluja. Avui s'han acumulat vora 40 litres per metre quadrat a Miramar, d'acord amb les dades d'Avamet, i registres superiors als 25 litres a Oliva, Almoines o la Font d'en Carròs. Esta vesprada i demà continuaran les pluges hacia la Safor. La comarca del Comtat és una de les que ha registrat majors precipitacions entre dilluns i dimarts. Segons les dades d'Avamet, concretament 106 litres per metre quadrats. A l'Orxa, 95 a Fageca i 85 a Balones. Ahir de vesprada i de nit l'oratge ens va donar una treva, però este matí ha aparegut carregat de núvols amb un ambient humit i boirós i han aparegut les primeres pluges. No obstant, s'espera que entre esta vesprada i esta nit les pluges així a la comarca del Comtat siguin més abundants.